un exoesquelet robòtic per fer rehabilitació i permetre tornar a caminar a persones amb discapacitat. Però no és el primer del mercat. Nosaltres el que hem fet un esforç molt gran durant tot el desenvolupament és per reduir aquest pes, serà l'exoesquelet més lleuger del mercat, i també el cost. Valdrà la meitat que qualsevol dels nostres competidors. Aquí treballen en un programa per avaluar els sistemes d'intel·ligència artificial. No vol dir que siguin models que estan mal fets, vol dir que potser la profunditat de la qualitat no és la que mereix un sistema sanitari. Vale, plantamos a Horta. I això és un joc per entrenar-se en situacions crítiques dins un quiròfan en un entorn virtual. Tres exemples de projectes nascuts a la Universitat Politècnica i amb l'objectiu d'impactar el mercat. I el que volem és això, que els projectes de recerca que han estat finançats pel Ministeri o per la Generalitat no es quedin en un calaix. Acabes el projecte, el justifiques, treus unes publicacions, això és excel·lent, però no n'hi ha prou. També cal transferir-ho, cal que això es converteixi en un producte que ajudi a la societat. Hi ha consens que Catalunya té un gran potencial en salut digital. Jo crec que mai hem tingut els millors ingredients com els que tenim ara. Tenim el millor talent, tenim l'ecosistema, tenim la xarxa. Cal que ens ho creiem i també cal que tant actors privats com el sector públic ens arrisquem a creure en nosaltres mateixos. La qüestió és que tenim l'oportunitat de que la innovació en salut digital es lideri des de Barcelona i hi hagi un lideratge d'aquesta revolució. El Barcelona Health Hub van començar fa 4 anys amb 6 startups i ara en són més de 200. Una de les que ja ha venut a alguns centres de Llatinoamèrica i a 2 hospitals catalans és aquest sistema per mesurar-se les constants vitals des de casa. S'envien directament al metge. Aquí pots veure. I quan cal, salta una alerta. Es detecten, no?, potencials riscos de recaiguda a través dels nostres algoritmes per evitar que aquest pacient acabi descompensat a l'hospital o acabi amb una visita d'urgències. Creuen que així poden alleugerir les unitats de seguiment de pacients crònics. Tenim un sistema col·lapsat que necessitem amb la tecnologia descongestionar-lo. Però quan i quines d'aquestes noves tecnologies s'acabaran aplicant de forma generalitzada a la nostra sanitat pública és encara un misteri. Ara s'utilitzen puntualment en unitats i centres concrets, però més enllà de la telemedicina no hi ha res estès a tot arreu. El que estem fent és avaluant algunes i progressivament les avaluarem totes les que puguem per veure si es poden estendre a tot el sistema. La sanitat pública ha de garantir que el que s'apliqui realment sigui cost efectiu i això alenteix les decisions. El procés de compra pública no està dissenyat per comprar innovació i això és un problema, perquè si jo tinc una eina disruptiva, com faig que me la compri un hospital? És molt complicat, perquè ha de ser un procés competitiu. Les definicions que fem com a conclusió, doncs, en la majoria de les ocasions recomanen que es facin més estudis per veure la viabilitat dintre del Sistema Nacional de Salut. 9 de cada 10 startups acaben tancant. No prosperen, sobretot, per falta de finançament. Ningú no sap quina serà la primera que veurem de forma habitual al nostre sistema públic de salut, però la que ho faci serà aquest 10% d'èxit empresarial.